L'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, va presentar en una roda de premsa a l'Auditori Municipal la incorporació de la localitat en el programa estatal Platea per a la cultura i les arts escèniques, programa que permet als ajuntaments impulsar la programació de companyies de tot el país en escenaris de titularitat pública. La venda de les entrades per a aquestes obres es realitzarà des del 15 de febrer. El programa Platea és un programa que naix del Ministeri de Cultura i és un programa que el que pretén és portar teatre de gran format als municipis, no? Al final el que se fa és el Ministeri de Cultura paga una quantitat i els municipis paguem una altra. És fruit d'un conveni entre l'INAEM, l'Institut Nacional de les Arts Escèniques i de la Música, i el FEM, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. I bàsicament és això, és portar teatre de gran format, grans companyies, grans actors, a municipis que no tindrien la possibilitat si no tingueren aquest recolzament econòmic per part del Ministeri de Cultura. Al final, Platea, en el nostre cas, va consistir en 5 representacions teatrals. 5 representacions que les farem en el mes d'abril, la primera, ara parlarem d'esta, i després farem en setembre, octubre, novembre i desembre 4 més. N'hi ha 3 representacions teatrals per a adults, una per al públic familiar i l'última és dansa. Jo vos vaig a parlar de la que anem a fer ara en abril, perquè en setembre, octubre, novembre i desembre ja les presentarem, ¿no? Entonces, la primera que anem a fer és la de Prefiero que seamos amigos, que és una obra de Lolita Flores i de Luis Motola, que és un actor argentí excel·lent. Lolita Flores és una gran actriu, la coneguem del món de la música, però realment n'hi ha que veure-la. Jo l'he vist actuar en diverses obres, ho fa molt bé. És una comèdia romàntica francesa que dona molt de xoc. Ara actualment està al Thalia, a València, i estan de gira per tota Espanya. També van a Riba-roja, al poble d'ací del costat, i jo crec que és una bona oportunitat per a veure una bona companyia i a més ve de mà d'una productora molt important, que és Pentación. Pentación és la que fa les millors produccions de tot l'estat espanyol. Per tant, crec que ahir tindrem una bona oportunitat de veure una bona representació. Després ja vos parlarem, però tindrem una sorpresa que me la guarde, perquè en el mes d'octubre, novembre, anem a portar una de les companyies és catalana, en aquest cas, més importants que hi ha hagut en l'estat espanyol. Serà una bona sorpresa per al poble, però ja me la dice. I parlar d'esta obra, que la farem el 7 d'abril, si no recorde malament, i n'hi ha que parlar també que el dia 24 de març fem una altra gran obra de teatre, que és Pels pèls, és imprescindible i això sí que la recomano moltíssim. L'he vista 2 vegades i la tornaré a veure vegades més. I a més tenim una veïna del nostre poble, que és Lola Moltó, i que és una comèdia policíaca d'estes que se ho passarà la gent molt bé i a més tindrà l'oportunitat d'elegir qui és l'assassí. La veritat és que se ho van a passar bé. Per primera vegada, en l'any 2017 vam apostar per l'entrada, que és la venda d'entrades a través d'internet. Entre el 20 i el 25% estem venent ja en un any. Això està molt bé. N'hi ha que dir que no té cost. Per a poder comprar les entrades no n'hi ha gasto i això és important. I ara el que fem és pegar un bot endavant i el que anem a fer és que la gent pugui triar les seues butaques. Clar, això va ser un avanç molt important i això sí que va premiar els que primer compren les entrades. Al final tu compraves l'entrada però no sabies el teu lloc. Ara podràs elegir-lo i per tant crec que això és un avanç. Hi ha que dir que la venda numerada se fa tant per internet com continuem fent-la en el centre sociocultural. Vicen continuarà venent-la i això se farà els divendres només, divendres per el matí i per la vesprada i després 2 hores antes de que comenci l'obra. També la venda que farà Vicen, la venda que farem així també és per internet, és a dir, elegirem les butaques que tinguem disponibles, per tant estem en igualtat de condicions tot el món. Aquesta aposta que estem fent per el teatre professional és una aposta, jo crec que és molt bona per al poble, però que nosaltres continuem recolzant les produccions locals. És a dir, no s'oblidem de les produccions locals i d'ací poquet, el 14 d'abril, col·laborarem amb el Club de Lectura per a fer una representació de Glòria Fuertes en motiu de la República, de la Segona República, i després, en el mes de maig i en el mes de juny, tindrem les possibilitats de veure 2 produccions de Teatre Eliana i de Aplae, que a més, hi ha que dir que també van a participar en la Marcel enguany. Per tant, apostem per companyies professionals, per actors molt rellevants, però també continuem recolzant, com no podia ser d'una altra forma, les associacions i les companyies del nostre poble.